és que aquí les esquerres o governen de forma plural o qui governa és Convergència i Unió. Diguem-ho clar. I clar, quan algú està dient no governaré amb les esquerres, el que està anunciant ja és que es rendeix davant de la victòria del senyor Mas i dels senyors de Convergència i Unió. Molta gent d'esquerres, i com a mínim la gent d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, no ens rendim ni ens resignem. Volem que hi hagin no involució, sinó més polítiques d'esquerres i més polítiques socials i més parcs naturals com els que hem fet avui realitat amb el Parc de Collserola. Volem més d'això, no en volem menys. Al final ens n'hem sortit, i ens n'hem sortit per una raó. Iniciativa Verds Esquerra Unida som perseverants, sí. Som d'aquella gent perseverant que quan tothom es rendeix no ens rendim i que quan tothom menysprea el que s'ha de posar en valor, en aquest cas un parc natural com el de Collserola, nosaltres creiem que s'ha de posar en valor. Fa uns anys, Convergència i Unió no volia que aquest espai fos parc natural. I amb la nostra perseverància, i vencent algunes resistències, ho hem aconseguit. Hem aconseguit que en una realitat metropolitana densa el que tinguem és un espai protegit, que tinguem un parc natural.